Què tal, com esteu? Avui en Inspiradones, l'espai de Caixa Popular on escoltem a dones que inspiren, rebem a una productora valenciana, empresària, fundadora de Turanga Films i que ha construït una trajectòria molt lligada al cine independent, al talent creatiu, a les històries amb mirada pròpia. El seu treball ha viatjat per festivals, pantalles i projectes que combinen, ante tot, entreteniment, emoció, compromís social, i això és el que ens agrada des de la producció, des del lloc moltes voltes invisible però imprescindible. Ella acompanya idees, equips, pel·lícules per a convertir-les en una realitat. La seva carrera parla d'intuïció, de resistència, de risc també, perquè dedicar-se al cine també és un risc, i sobretot d'amor profund per la cultura. També de la valentia de dedicar-se, com deia, a un treball que és incert, que és exigent, que és profundament vocacional. Amb ella parlarem de cine, d'inspiració, d'esforç, de referents i d'aquesta força silenciosa que hi ha darrere d'històries que aconsegueixen arribar al cor del públic. Estem amb Lina Badenes. Benvinguda, Lina. Gràcies, Sílvia. Quina presentació més bonica. Moltes gràcies. I real, perquè el que es conta en la presentació és una manera de resumir històries que ja sabíem que volíem tindre així perquè inspiren. Jo no sé si tu recordes, Lina, aquest moment de la teua vida, si eres xicoteta o ja més major, en el que tu vas dir això del cine pot ser una via professional per a mi. Vull dedicar-me a això. Sí que el recorde molt clarament perquè era adolescent, estàs en aquests moments quan eres adolescent de trobar el teu lloc i el teu propi criteri, no?, de la vida, i recorde, jo encara vivia a casa dels meus pares, i recorde la televisió, i recorde veure molt contingut entre publicitat i molt contingut televisiu, que en aquella època era com el boom de la telebasura, no?, i jo recorde veure el que oferia la tele principalment i dir, no pot ser, això, este aparato que està a les cases de pràcticament tots els hogars en este país, en Europa i en quasi totes les cases del món, podria donar-nos un contingut, jo pensava en la meva adolescència, més educatiu, més social, per tractar d'unir pobles i no tanta publicitat i tant de contingut que moltes vegades no tenia substància, no? I recordo aquell moment dir, jo vull fer documentals, vull fer pel·lis o contingut que tinga valor social o cultural, i va començar ahir, no sé ni com, va ser com una força que tirava de mi. Jo no sabia ni per on fer això, perquè era sols una idea o un impuls, però és el que m'ha dut fins així tots aquests anys. Va ser algo com contestatari, no? Com dir, això, jo tinc que fer algo millor que això, el que ens estàvem oferint no és el que s'ha d'oferir, no, Lina? Bueno, no sé si és el que s'ha d'oferir o no, però jo sentia que m'agradaria com a públic veure un altre tipus de contingut i vas pensar, bueno, pues anem a intentar posar un dit ahí. La producció, ho deia jo abans, és aquesta part del treball que moltes voltes no es veu. I tu com explicaries al públic en general que està veient aquest videopodcast què és la producció, què fa una productora? Què fa una productora? Una productora fa moltes coses, però per intentar resumir-ho, la productora el que fa és, des de que troba la història, pot ser un guió que ve sense director o directora o un director o directora que ja venen amb el guió, el que fa és, des d'origen, desenvolupar-lo amb el guionista i el director o directora, fent una sèrie de versions de guió per a fer-lo més adaptable al mercat, perquè moltes vegades et venen en una història fantàstica però que no és viable per com és el mercat del sector audiovisual, i tu al final com a productora, que sí que el coneixes, no? Saps el que busquen les teles, saps el que busquen les distribuïdores, saps el que subvencionen i el que no, el Ministeri de Cultura, la Conselleria, etc., pues vas fent versions de guió, primer opciones els drets del guió, vas adaptant-lo per a fer-lo viable per al mercat, desenvolupes un dossier també, fas un disseny de projecte de qui podria ser el nostre director de foto, el nostre cast, on podríem rodar-lo, en quines dates, quin podria ser el pla de finançament, i quan ja tens el guió més treballat i el dossier, te'n vas a buscar finançament, i quan tens el finançament, que fàcil poden ser 2 anys, ja fas la preproducció, contractes a tot l'equip, fas el rodatge, la postproducció, que són mesos també, prou més del que sembla, la postproducció, i després és fer tot el disseny de campanya de posicionament en festivals, en sales de cine, junt amb el distribuïdor i la gent de ventes. Aleshores, eres una mica el fil conductor i responsable en lo econòmic i en lo legal d'inici a final del projecte,
I això engloba pues, moltíssimes coses, a vegades inesperades, no? Pues que en un rodatge s'ha cremat un decorat i hem de buscar una solució com siga. Pues tots s'emparen a tu com a productora, que a vegades no saps ni per on trobar la solució, però has de dir-li a tot l'equip, tranquils que ho solucionarem, i tu estàs pensant, no tinc ni idea de com anem a arreglar això, però ho arreglarem, no? És una frase que a mi me fa molta gràcia quan la dic, perquè la dic molt i és tranquils que ho farem, no sé com, però ho farem. I jo pense, no sé com, realment no tinc ni idea de com, però sé que ho farem al final perquè és una feina en equip, som molta gent unint força quan estem en una pel·li i sé que d'una manera o una altra ho traurem endavant. És que es dediquem a això, sabem el que és un productor, una productora, però ho has explicat tan bé, esteu des del inici, la gestació del projecte fins que el projecte ja ha nascut. O sigui, sou els pares i les mares reals de cada projecte cinematogràfic, documental, sèrie, el que siga. No sé si penses que a lo millor no té la visibilitat que deuria la figura del productor o penses que no fa falta. Jo crec que per una qüestió de màrqueting i per una qüestió d'autoria, és cert que n'hi ha diversos autors en una pel·li, no? Es pot considerar i es sol considerar que el muntador és autor, que el productor és autor, que el compositor o compositora són autors, el guionista també, i el director també, per suposat, però jo crec que els que més càrrega tenen autoral per força són director o directora i guionista, i que al final m'ha agradat la frase que tu dius, no? De ser el pare o mare del projecte, però té molts pares i moltes mares, no? Al final un projecte. Nosaltres som un d'ells, el que ocupa un rol més legal, econòmic, burocràtic, però després el director o directora, el guionista, ja et dic, el muntador també, és com que fa falta la força de tot l'equip, i de cara a màrqueting i a posicionar la pel·li és molt difícil si no focalitzes en 2 o 3 figures que li arribi al públic. Aleshores, les figures més visibles són els actors i actrius per força, i l'altra figura més representativa de la part autoral pues, solen ser director, guionista i a vegades el productor, no? A vegades et veus de los productores de no sé què, però és quan ha sigut un gran èxit, ha marcat un referent per lo que siga aquesta pel·li, i aleshores sí que és el productor l'element més marketingià, però de normal jo crec que està bé que siguin els actors, els directors, que són els que tenen també un discurs del que volen contar, no? Al final els productors som els que peguem l'espenta, però no és que estem al capdavant de la part més visible. Però com ho has explicat, teniu que tindre cert coneixement en la part econòmica, en la part administrativa, després en la part de gestió, en la part creativa, també un poc d'intuïció, no? Per a saber si un projecte pot ser o no viable. Què t'ha ensenyat per a la vida el teu treball? Què m'ha ensenyat per a la vida? Pues que el treball és treball en equip i que la vida és treball en equip i que sola jo no podria fer res. Sense el guionista, sense el foquista, sense la càmera, sense l'actriu. I al final dius, és que en esta pel·li, entre el desenvolupament, la preproducció, el rodatge, la pospo, la campanya, els distribuïdors, dius, som quants? 150 persones? Sense cada una d'aquesta peça de l'eslabó, la pel·li no arriba al seu lloc. Així que sí, que es treballa en equip i que se solen solucionar les coses comptant amb l'equip, i quan algú no saps fer-ho pues és buscar algú que sàpiga fer-ho, bàsicament. Això m'ho ensenyaren a mi al començament de la meva carrera. No fa falta saber fer tot, tens que rodejar-te de qui ho sap fer. Exacte. Lina, els teus treballs tenen una part social molt important. Què ha de tindre un projecte en aquest inici en el que la intuïció juga molt, o vull dir, el cor també juga molt, que ha de tindre per a que digues, això paga la pena apostar per això? Pues per a mi, i jo crec que cada productora funciona en aquest sentit un poc similar, el que m'agrada produir pel·lis que m'agradaria veure com a públic. Principalment és això, no n'hi ha un criteri molt marcat, no és que diguem terror, no, comèdia, no, perquè a vegades han fet coses de comèdia, a vegades han fet coses un poc de gènere, però jo principalment és que sigui una pel·li que m'agradaria veure com a espectadora. Aleshores, a mi com a espectadora m'agrada el cine que puga tindre uns elements d'entreteniment, divertits, propers per al públic, que no se me faci extremadament complicada la pel·lícula, encara que m'agrada, però sé que si és molt complicada no arriba fàcilment al públic, i d'altra banda que tinga baix de la taula un discurs que igual no se fa pesat, però estàs escoltant-lo i estàs reflexionant-lo i te'n vas en ell a casa. I això és el tipus de cine que a mi m'agrada. I en un àmbit tan exigent però a la vegada incert, perquè treballes per projectes i a voltes n'hi ha projecte, a voltes no n'hi ha competitiu, perquè també és un món competitiu, d'on se trau
la valentia per a dir jo continuo en aquest negoci? Pues sí que és cert que n'hi ha molt de coll de botella, n'hi ha, jo crec, un pressupost molt limitat a nivell estatal i fonts de finançament limitades per a tot el volum que n'hi ha de persones que volen treballar en el sector i que tenen idees que valen la pena. A mi, no sé per què, des de que vaig començar tenia molt clar que quants més negatives o més nos me digueren o més negatives me donaren, més a prop estava del sí. Aleshores, m'ho vaig prendre com un exercici quasi d'esport, no? de persistència, de dir, ara m'han dit que no, vale, la següent m'han dit que no, és com les contraccions d'un part, no? Ya queda menos, esto tiene que salir por algún sitio, ya queda menos, pues és lo mateix. Jo sempre he tingut aquesta mentalitat de, no és qüestió de cansar-me, sinó d'insistir fins que ho aconseguisca. No sé si té algo que veure en caràcter, en ser algo caracterial dels productors. M'imagino que sí, que tenim molt desenvolupada la tolerància a la frustració, però al final és dir, bueno, jo ho intento i que me diguen que no fins que m'acaben dient que sí. I al principi, els inicis són així i ara ja arriba un moment que dius, escolta, que me diuen molt que sí, més que no. Inclús a vegades te criden de la tele, tinc un pressupost que per als fons de llengua cooficial, que si no el posem en alguna pel·li este any es perd. Tu tens alguna pel·li? Dic, ostres, això em passa fa no molt. Dic, no he anat ni siquiera jo a presentar el projecte, m'ha cridat la tele, perquè ja tenim bona relació, ja tenim confiança, tenen aquesta situació i me criden a veure què tinc, no? Però clar, això són anys de rebre molt de no, molta negativa i acostumar-te a això i dir no passa nada, este és mi ecosistema. M'agrada que me diguen que no. No ha hagut cap moment en això no, que digueres, crec que no he llegit bé. Sí que n'hi ha moments que dius, això és dur i veus altres persones que tenen altres feines que també seran dures d'una altra banda, però igual no la veig jo, no és tan visible, que dic, ostres, anar a un lloc i fer unes hores al dia i tenir una nòmina final de mes no està tan mal, a vegades ho penso, dic, no està tan mal, sobretot al ser mare, no? Perquè abans aquesta incertidumbre me donava una mica igual. I ara, no és que me frene, però sí que ja miro un poc més on me cola i intento arriscar menys, però encara així jo crec que forma part de la natura d'una i no pots lluitar contra això. Jo crec que no seria feliç fent altra cosa. Quina part d'aquest procés creatiu que has detallat abans disfrutes més o sentes que és per a tu, no sé, més ple? Pues a mi l'inici i el final són els moments que més me donen energia. Una és quan m'arriba una història que dic, ostres, això val la pena, tinc moltes ganes de que surti endavant, anem a colar-se, són els moments d'inici. Després el camí és tan llarg i n'hi ha tantes complicacions moltes vegades propis del sector, no? De l'ecosistema en què se movem, que aquesta energia se te va minorant un poc, però quan estrenes la pel·li, l'ensenyes al públic, veus el feedback del públic, la gent se t'apropa, te conta les seues històries que s'assemblen a la pel·lícula, te diuen que els ha tocat per això, per allò. Ahí és un moment que dius, vale, ha valgut la pena tota aquesta carrera de fons. I també hi ha un moment, per mi, especialment bonic, que és entre el desenvolupament i el finançament fàcil, la productora es passa 2 anys entre l'ordenador, el telèfon, en el director i el guionista, que n'hi ha moments que dius, estem locos, així, 3 tios, ordenador, cridars, reunions, parlant-li a uns i altres del mateix projecte, quan encara no és una realitat, no? Però quan ja has aconseguit el finançament i ja estàs en la pre i ja fas les lectures de guió en el cap d'equip i en els actors, tots asseguts en una taula, 20 persones, i tens el director de foto, el director d'art, el cap de so, a la directora de producció, maquillatge, vestuari, a tots els caps d'equip, no? A la directora, al guionista, tal. I fem tota la lectura per veure la part tècnica i també la part actoral, què necessiten o què dubtes tenen. Ahir és un moment que dic, val, no estem a soles. Tenim un sèquit de gent, cadascú especialitzat en el seu departament, que estan així, cada un per defendre el seu barco, no? I són moments que dius, vale, la motxilla esta que portàvem per pujar la muntanya, ja la repartim el pes entre tots i ja sé que sí que ho anem a aconseguir. Per mi és un moment és un punt de gir clau en el desenvolupament d'un projecte. Has creat projectes en equip que han viatjat per festivals internacionals. Com se crea una història que viatge pel món, que tot el món disfrute, però sempre sense perdre aquesta essència valenciana que indubtablement teniu? És difícil perquè n'hi ha vegades que es perd, n'hi ha vegades que no arriba al públic, n'hi ha alguna pel·li que dius no és exactament com jo m'havia imaginat o com m'hagués agradat, però bueno, esto és ensayo-error i així aprenem. A mi la entitat valenciana de les pel·lis per força me surt de manera natural perquè al ser valenciana
i encara que he viscut molts anys fora i he estat molts anys a Madrid també, i ara encara que estic vivint aquí te passes el dia amunt i avall entre festivals, rodatges i mercats de cine, però bueno, forma part de la teva identitat i com els projectes que m'atrauen tenen aquesta marca un poc valenciana moltes vegades, no sempre, pues de manera natural la portes endavant, no? I després han fet altres pel·lis, per exemple La Cena, l'última que hem estrenat, de Manolo Gómez Pereira, que és en castellà, que parla del període de l'inici del franquisme, quan el productor que ja havia començat a desenvolupar-la, que és molt amic, Cristóbal García, de La Terraza, em digui, tinc aquesta pel·li, és una comèdia, és Mario Casas i Alberto San Juan, és els primers dies de la postguerra, i és en l'Hotel Palace de Madrid, però l'Hotel Palace de Madrid és impossible rodar allí perquè és un hotel de luxe ara mateix i bloquejar-lo 4 mesos, 2 per a la pre i 2 per al rodatge seria inviable. I jo me va sortir de manera natural perquè és el que conec, i li vaig dir perquè no se'n venim a València a rodar la pel·li. L'edifici del Palau de Comunicacions, sí, que l'antic edifici de Correus de la plaça de l'Ajuntament, és de la mateixa època, del mateix arquitecte que l'Hotel Palace de Madrid, té una cúpula molt pareguda i podríem rodar allí. I així ho vam fer, no? Vam rodar la pel·li principalment a València. Va sortir de manera natural, perquè eres valenciana i com ho portes dins d'alguna manera, pues el meu referent era Correus. Si jo hagués sigut, no sé, Canària, pues igual haguera proposat un edifici de les Palmes, però com estic així, pues, i així no vam portar el rodatge. Que xulo, és part de la teua essència. Pot ser que hi hagi alguna dona o alguna xica, o alguna xiqueta inclús, que li apassione el món del cine i estiga veient això. Quan en una família, jo t'ho dic perquè jo vaig estudiar periodisme i també és un poc, passa el mateix, no? Que quan te vols dedicar al món del cine, quan ho dius a casa, igual a casa no es rep molt bé, no? O es pensa que no va tindre eixida. Quin seria el teu missatge inspirador per a aquestes xiquetes que volen dedicar-se a la cultura en qualsevol de les seues formes? Pues així a bote pronto, jo el que diria és que vida en tenim una, que me pareix que és molt important fer el que a una li agrada i que coste el que coste, si tu t'esforces, normalment surt endavant. Si te vas rodejant en gent que més o menys és del sector i fa bé les coses i tu t'esforces, el més normal és que després t'emporten a treballar a un lloc i a l'altre. I que dona igual no conèixer a ningú del sector. Jo no coneixia a ningú quan vaig començar. Vaig treballar de meritòria en una sèrie, en una pel·li, i així vaig començar a colar-me ahí dins. Que ho intenten i que les negatives no tiren endarrere, que siguin persistents. Ara mateix, Lina, estàs en un projecte molt important que té 2 mesos, Sí. Però a banda d'aquest projecte vital, algun altre que se pugui comentar? Sí, doncs tenim ara mateix 7 o 8 projectes entre desenvolupament i mig finançament en Turanga. Del que sí que podem parlar ja és una pel·li de Lucía Casany, que és una directora valenciana, que és la seva segona pel·li de ficció, que es diu Bypass, la pel·lícula, que l'hem rodat en març-abril a la Comunitat Valenciana i que estem ara en plena fase de muntatge i en ganes d'ensenyar-la, perquè Lucía, la directora, té una mirada pròpia molt singular i bueno, estem ahí espentant-la a que la seva mirada trobi el seu lloc també dins del sector espanyol, i esta és la pel·li que d'ací més poquet se podrà veure. Enhorabona, gràcies. Que vagi molt bé i gràcies per ser tan generosa avui contar la teua història, tot i que sé que és un moment en el que el caos regna, no? Quan estàs criant. Gràcies de veres, Lina, per ser generosa i estar avui inspirant-nos. Gràcies a tu, Sílvia, que has sigut superamable en les teves paraules i me'n vaig, el que et deia abans, motivada. Són moments quan te trobes algú que valora el que fas d'esta manera que dius, ni jo me veig aixina, me'n vaig unflada ara. I en la meva filla, que està així també, que ho està escoltant, ho he disfrutat molt. Moltes gràcies. Gràcies a tu.